Increïble! Quin combat, senyor! I pensar que fa més de 4 hores que dura. Arriba la gran final, el gran combat. Lluiten, lluiten, sense pausa i no se sap qui serà el guanyador. Salten, corren, es barallen i no paren de donar-se colps. I a l'estadi vibra la gran lluita. Qui serà dels dos el gran superheroi? Els salts que donen són tan alts que arriben fins al cel. Només la ràbia... És fantàstic! Fins a on arribaran les seues forces? S'entreguen a la lluita sense descansar. Qui serà? Qui serà? Qui serà el gran campió? Arriba la gran final, el gran combat. No perden mai l'esperança de guanyar. Salten i criden al furor. Ara, home, si no el guanya, això pot durar moltes hores. Però què puc fer per desfer-me d'ell? És tan xicotet que és difícil saber on pegar. És massa xicotet. Ara puc aprofitar. Prepara't, perquè aquesta volta t'enviaré a terra, Goku! El gran campió.